Vam veure, per una banda, que hi havia una mancança en el sector de les TIC, de professionals que s'acosten en aquestes professions, i per una altra banda, doncs, també vam veure que a nivell d'escola, doncs, els conceptes de programació i robòtica s'estan treballant en determinades etapes poc. Es tracta de realitzar un joc entre joves i gent gran de la Mediateca del Raval per poder visualitzar la memòria històrica del barri del Raval i la memòria dels seus veïns utilitzant material gràfic i documental que ja tenim dins de la mateixa web de la Mediateca del Raval. El tema de la robòtica està començant a implementar-se en etapes educatives de primer cap endavant, però els més petits no els podíem incloure en aquest àmbit. Llavors va sortir la idea de fer un joc educatiu que treballés les formes, les figures i els números, i llavors amb una placa Arduino introduïda en una capsa de sabates fent uns botons molt tàctils, amb un joc educatiu programat amb Scratch, era un joc que et vinculava, pues, tocant els números, les formes i les figures. El projecte consistia en barrejar una mica el que és la formació d'usuaris de biblioteques amb el fet d'acostar les noies a les tecnologies, no? Aleshores, és unes sessions teòriques on parlaríem de dones inventores, de dones creadores, dones científiques, per donar referents a aquestes noies per potenciar les vocacions STEM i al mateix temps introduir-les a l'Scratch.